Benvinguts a un programa que no et canviarà la vida, però potser sí una mica al dia. Això és La Bona Vida, Amb Mateu Ravell i Jordi Puiggròs. Bon dia, bona tarda, bona nit, depenent de quan ens escolteu. I benvinguts a La Bona Vida. Avui, encara que com veureu només tinguem una convidada a l'estudi, aquesta persona encarna la vida de dues persones. La noia que tenim avui amb nosaltres li va canviar la vida una personatge que ella va crear quan la va decidir mostrar a les seves xarxes socials. La Lola, el personatge, és una noia que, com a mi m'agrada dir, és tal com raja. Amb la Raquel, la seva creadora, parlarem què té en comú amb la Lola, quin és el missatge que vol transmetre i divulgar a través dels còmics i llibres que ha escrit i que té la seva personatge, que agrada tant a una part de la població i posa també tan nerviosa a una altra. Finalment jugarem a un joc on la Raquel haurà d'endevinar qui pertany a algun dels missatges que han transmès altres personatges de còmic que també han sigut reivindicatius al llarg de la història. Ja sabeu, escolteu-nos i coneixereu a persones que no sé si us podran canviar la vida, però potser sí, una mica al dia. Passeu i benvinguts a La Bona Vida. Sí, estem. Estem a dins, no? Estem a sobre, sí. Com estàs? Bon dia! Bé, molt bé. Ahir vam estar fent una partida de dardos... Jugues molt bé, al loft, però no jo crec que va ser suerte del principiante. Pot ser. Aquesta sort ja existeix. Però va ser molt guai. És heavy aquesta sort, perquè és com que... Suposo que totes les coses que aprens al llarg de la mesura que vas fent, hi ha un moment que t'ajuden a no fer-ho bé. Jo crec que hi ha una part de la innocència i de la mentalitat de principiant, no? Que pots com experimentar més coses i com ho abordes com algo més de... Bueno, va, he d'anar allà al mig i ja està, saps? I després, com més saps, més et fiques a pensar i a complicar-ho. Exacte, jo penso a vegades, mira, jo ara me'n vaig a jugar al rugby, que l'altre dia vaig anar a veure un partit de rugby, vale? I dic, jo segur que si anés a entrenar amb ells, em sortirien coses que ells deuen donar per fet, que no es poden fer, però jo les faria i llavors sorprendria el rival. Saps? És com que el no saber normes et dona un avantatge, també. És a dir, que la clau de l'excel·lència és no especificar-se mai en res. També. I ser sempre un principiant. Increïble. Però hi ha també una part molt important que és entrenar, que des d'aquí al practice li direm també que s'ha d'entrenar. Ahir m'he llevat a les 6 del matí, a les 7 per ser exactes, al sofà, Mateu. Ah, sí? Sí. Perquè a mi m'agrada dormir al sofà, vale. I sempre amb la meva parella, un o l'altre, a les 3 diu, va, tu anem cap al llit, no? Perquè no descanses tant al sofà. I ahir ningú ho va dir. I ahir la meva parella no hi era aquest cap de setmana i m'he llevat a les 7 del matí al sofà. I què tal el coll? El coll, bé, però sorprenentment bé, perquè m'he llevat a les 7 del matí, saps? Vull dir, no m'he llevat a les 4, quin mal, què fas? No, a les 7 del matí, d'una tirada. Bueno, molt bé. Tu ets de dormir al sofà? No, mai. No ho suporto, és que hi ha molta gent que necessita passar... Jo, per exemple, necessito passar pel sofà... La transició aquesta. Abans d'anar al llit. Jo no, tio, i t'he de dir que cada cop més és acabar de sopar i no passar pel sofà, tio. Directe al llit, bastant d'hora, 8 hores i qualitat. M'encanta perquè hi ha moltes coses que separen a la població. O sigui, que tu ara dius, la meitat de la població a la dreta, qui li agradi passar pel sofà abans d'anar a dormir, i la meitat de la població a l'esquerra... Creus que seria 50-50? Jo crec que por ahí aniria. Vale. Por ahí aniria. Jo crec que seria més sofà que menys. Sí, oi? Jo crec que sí. La Raquel, que la tenim aquí. La Raquel té moltes ganes participar. La Raquel ha vingut amb el Papito. Presenta. Quan veieu una miqueta aquí, ara que enfoquem a la Raquel, veureu el Papito, que la veritat és que és un gos que m'està guanyant el cor. Molt adorable, o sigui, que pugui estar així. És que és boníssim, jo no només perquè és meu, però és així. Escolta, Raquel, abans de deixar-te entrar a la bona vida i gaudir-la... Em diu, parlem un rato nosaltres i jo... No, em referia que sempre fem com 5 preguntes a les persones que venen aquí a la bona vida per veure doncs, quin és el seu estil de bona vida, d'acord? Així que deixem que agafis la teva xuleta que t'has preparat. Sí, tinc una xuletilla aquí. I comencem amb aquestes 5 preguntes i així, a veure si realment és una persona que li agrada la bona vida com ens agrada a nosaltres. Ho estàs pintant molt com una prova d'accés. Sí, és que m'agrada... Si suspendes, s'acaba el programa. M'agrada saber... Aquestes 5 preguntes haurien de sortir un dia al carrer i fer-les a la gent. Però 100%, Jo crec que sí. És que trobaríeu coses xulíssimes, seguríssim. Segur. Va, Raquel, som-hi. La primera és quina cosa més ridícula és la que t'has gastat diners. Mira, em vaig gastar diners amb una bruixa a Colòmbia, perquè em llegís el futur i a l'entrar, a l'arribar al lloc, entro a una clínica dental
m'obre la doctora, m'obren una trampilla al sostre, pujo dalt i la bruixa era la doctora. Que bo. I dic, què? O sigui, ella mateixa era la bruixa? Ella mateixa era la bruixa. Ostres! Estava com es diu... Que llegia el futur i no sé què. No sé per què. Diversificant el negoci. Un moment en què estava amb una recerca personal. Ara no ho faria ni de conya. Et va encertar alguna cosa? Sí, alguna cosa vaig dir, uau, però és que clar, són coses d'aquestes genèriques que un diu, oh, està parlant de mi. I en realitat tornaràs a la teva ciutat. I tu, he tornat. Sí, sentiràs que, jo què sé, que estàs desubicada quan tornis. Home, passa amb tots els viatges, no? Coses d'aquestes. Segona pregunta. Plat preferit? Mira, carxofes al forn o a la brasa. Buah. Uah, carxofes, Sí. Que Crec bona. que jo em podria morir menjant això cada dia. Menjant carxofes. Sí. És guai, és una cosa tan simple. Tan simple però tan difícil de que Carxofes. quedi bé, eh? Sí, En plan, sí. jo mai aconsegueixo que quedin tendres. A més que la gent a vegades diu, no, li afegiré això i l'altre. Deixa! No, O sigui, ja pebre, està. oli, sal, Pim-pam. i no toquis, deixa la carxofa. No innovis. Millor dia de l'últim any. Jo pensava, dic, joder, tinc una vida molt bona, perquè podria dir molts dies, però així recentment vaig viure un dia que va ser molt, molt, molt bonic, que va ser anar a veure la eco d'una amiga meva que portava 7 anys tenint avortaments espontanis d'aquests, volent-se quedar embarassada, amb una vocació de ser mare que flipes, i ara està embarassada de 8 mesos, de 6 mesos, perdó. I vam anar a veure la eco i quan estàvem veient aquella cosa que es fa en 3D, que es veuen els bebès, el nen va somriure, mira. No. Quina manera de plorar. Uf, Uau. vaig sortir d'allà dient, aquesta experiència és increïble, sí. No m'esperava que... Ja. No m'esperava que m'atravessés tantíssim. Que guai. A part aquella imatge tan abstracta, no?, que poder veure... Sí, de cop fa així i pum, badalla i somriu i jo. Uau. Em moro. I que al final acaba de dir un dia que és important, però sobretot per una amiga. És com que la teva felicitat que va amb la teva amiga, no? Cosa Estàvem les dues agafades així de la mà, plorant i mirant la tele. Que guai. Que guai. Xulíssim. Una cançó. Mira, doncs, justament perquè acabo de tornar de Cuba i estic així tota nostàlgica, Te amaré de Silvio Rodríguez, que és cursi i dramàtica, però així vaig tornar jo. Cursi i dramàtica. I l'última, Raquel, què és per tu la bona vida? Doncs mira, ahir li vaig donar una bona... El Pepito acaba d'expressar-se. Una de les coses que fan que sigui bona vida és veure el Pepito córrer. Això sí que és una cosa que jo crec que els que tenen gos poden entendre. És com que em relaxa el cap. Puc tenir un dia de merda que veig el Pepito corrent i dic, vale, bueno, tot el món sigue girando, no? Però a més d'això, per mi, el que fa que la meva vida sigui bona, penso que és tenir accés al món cultural, artístic, a diferents ciutats del món. O sigui, poder xafardejar ara, per exemple, concerts a Cuba, no? Després anar a Amsterdam i veure algunes coses, i després posar el nas en diferents contextos culturals i riure, a part de menjar, evidentment, i tenir bon sexe, que això són dues coses bastant fonamentals per mi, però diria, l'última és saber que, tot i que se't pot morir algú, apareixi una malaltia o hi hagi una d'aquestes coses xunguíssimes de la vida, les meves amigues faran un xiste al respecte, és a dir, s'acaben enfotent. Que dius un moment, saps les amigues aquestes que dius, no, era too soon, o sigui, massa d'hora per fotre un xiste de que l'ha palmat algú, Sí. aquestes amigues. Vale. Bueno, està bé l'humor aquest negre entre amics. Uf. Jo penso sempre que l'humor negre pot ser divertit sempre i quan depèn de qui te'l fa. Totalment, No? amb confiança. Perquè- Jo crec que amb confiança pot entrar tot. Tot. Però te'l fa una persona random i no sé, no, potser no et fa cau tant. una colleja. Exacte, 100%. Saps què vull dir? Com a mínim. Molt bé, Raquel, doncs som-hi. El nostre objectiu d'avui és no només que tu et sentis còmode, d'acord? Sinó aconseguir també que se senti la Lola. I sobretot, que la vendetta Vale. no sigui contra nosaltres. Que no Raquel. sortim a cap vinyeta, no? Raquel i Lola i Papito, Jo, Papito. benvinguts a la bona vida. Te amaré como al mundo, te amaré aunque tenga final. Gràcies, nostre fidel públic. I tant, des d'aquí saludem el Xavi, que sempre està allà darrere i ajudant-nos des de Ràdio Igualada i amb la bona vida. Gràcies, Xavi.
el Pepito ha reaccionat i realment és nostàlgica aquesta cançó, I tant que ho és. És que aquest piano et destrossa, no? Sí. És com, ai, Déu meu. Els acords en menor. Però és que l'he escoltat tant l'última setmana que dic, bueno, crec que ha de ser aquesta. Que Tenia guai. una versió molt més, una altra cançó molt més divertida de la Lucía Fumero, que es diu Bamba, però he pensat, posa aquesta, perquè realment, si has de ser honesta, és aquesta la que més estàs escoltant. Raquel Ribas Rossi, ets anoienca? Sí? Ets igualadina, de Sí, fet, senyor. jo no ho sabia. Explica'ns aquesta part d'aquí d'Igualada, d'on vens, què has viscut la teva infància aquí a la ciutat i què ha tingut també a veure això amb qui ha sigut després, perquè ara ets una persona del món, com deies, viatges per tot arreu, Sí. no? Com comença la Raquel Riba a ser... Que xula aquesta pregunta, ostres. Mira, jo començo a ser, diguem-ne, dibuixant o artista o que tiro cap aquí, no? Jo crec que comença al pis de sobre casa dels meus avis, on la meva mare forra una paret del passadís de pissarra Vileda i podem allà dibuixar, esborrar. A la paret? A la paret. Però també sempre entraven capses de cartró que podíem retallar, no? Sempre teníem materials a casa per fer coses. I jo crec que en aquell pis jo vaig aprendre a ser creativa. A part de que, com que estava sobre casa dels avis, sempre hi havia els meus cosins a baix i sempre era entre el joc i l'espai de soledat de creació i sempre vaig tenir aquesta dualitat molt clara. Vull dir, era com... Quan vull dibuixar em quedo aquí com un niuet al pis de dalt fent les meves coses, a la meva superbola, i quan vull vida social, que m'encanta, soc bastant hiperactiva socialment, baixo i em trobo tots els meus cosins, que eren moltíssims. De la meva generació eren moltíssims. Potser eren 8 o així. Sí, i encara vull dir, són moltíssims. Sí. Som una família molt gran. Llavors, jo crec que creix aquí, sí. I a l'escola tenies aquesta part? Perquè jo sempre veig que els nens molt artistes, no, tota l'estona estan dibuixant a la classe o estan fent així. Em ratllaven força. Sí, et ratllaven? Jo recordo una vegada que havia de fer 3 exercicis de matemàtiques, però a mi se'm va oblidar un perquè les matemàtiques m'interessaven menys 10, i on hi havia l'espai del tercer exercici vaig fer un dibuix, un paisatge molt gran. I clar, la professora em va fotre una bronca increïble perquè com a nena, vull dir, què fas? Però després hi havia moltes professores que potser no eren les professores de dibuix o necessàriament professores que m'haguessin d'estimular la part artística, però que eren molt fans. O sigui, recordo sentir-me molt cuidadeta per unes quantes professores que eren molt fans de veure nenes que teníem el cap així, no? Que érem com tot el dia disperses, tot el dia somiant amb coses, tot el dia pensant idees, tot el dia resolent enigmes mentals que ens posàvem nosaltres mateixes, no? I això, i recordo molt això. Però va ser sobretot en l'àmbit familiar, perquè el meu pare és arquitecte i la meva mare és artista, llavors és com... A casa sempre hi havia un llapis, sempre hi havia un paper, sempre teníem material. Sí, ma mare no va posar mai una paret de Vileda perquè pintés a la paret. Vull dir, de fet, és una cosa... Jo volia tornar a aquesta pissarra. Igual ho sobreanalitzo, però creus que el fet de dibuixar en un suport que està pensat per esborrar-se et permet més com... M'encanta aquesta pregunta, perquè jo sempre ho he pensat. Vale. Crec que jo he sigut professora de nens, de dibuix, de nens petits, durant molt temps també, i una de les coses que em costava trencar al principi, i que m'hi dedicava fortíssim, era que els nens tinguessin por a perdre els dibuixos. És a dir, nosaltres produïem dibuixos i inclús fèiem un dibuix en el que posava tots els nens de la classe al final a estripar-lo. I jo els agafava una emoció perquè era com, uah, estic fent alguna cosa que no em deixen fer al col·le, no? Estripar un paper d'una cosa amb la que he estat treballant 1 hora i mitja o 2. I crec que és un exercici que està molt bé, perquè llavors la creativitat es resetea, vull dir, tornes un cop a l'inici una vegada i una altra, no? Però tens un punt emocional, no? També, i ostres, jo em surt, amb el que costa que em quedi bé un dibuix, quan l'acabo i dic, ara el trenco o el borro, em sabia un greu. Clar, el que fèiem era produir dibuixos que no costessin tant de fer, és a dir, que encara que, per començar a trencar-los als nens petits la idea de cada maco. Un dia fèiem el classe dels dibuixos lletjos, per exemple. Venim a fer dibuixos lletjos avui, no? Perquè així deixaven anar el braç. I crec que a casa meva això va ser com un espai... Es donava per fet que passaries per uns quants dibuixos lletjos abans de... La meva mare sempre deia, per deformar alguna caricatura has d'aprendre a formar abans. Per tant, tot el que et dibuixos abans d'aconseguir formar un ésser humà no serà perfecte, per tant, es pot llançar, no passa res. Que guai, molt bé. Era molt guai, sí. Llavors entenc que acabes la teva educació a Igualada, te'n vas cap a fer la carrera que ens acabes de fer Belles Arts. Sí, vaig passar pel batxillerat artístic del Mercader. Vale. Sí. I bé,
batxillerat I bé- artístic? Perquè el batxillerat artístic, el Mateu també en pot opinar una mica de batxillerat Tu artístic. has estat a l'artístic, també? Clar, jo vaig fer només el segon any de batxillerat artístic aquí al Mercader. I el primer? El primer me'l vaig saltar perquè vaig fer el tecnològic. Vas passar de tecnològic a l'artístic? Sí. Quin xoc, no? Sí, va ser una mica de xoc. Llavors, Com- clar, no tenia moltes de les eines del primer curs per afrontar el segon i va ser un repte. Però, Sí, bueno. perquè a més Déus pensava, hippie colgaos, no, aquests? Perquè ja estem No. com entrenats Bueno, a pensar com, una Ets hippie mica... colgao, tu també. Ja venia una mica hippie colgao jo de sèrie. Estaves a dins del rotllo, Sí, sí, sí. Els vaig entendre, Vale, els vaig vale. poder entendre. Pues mira, em va passar... Jo és que vaig suspendre moltes assignatures de batxillerat. Per mi va ser un xoc molt gran passar d'un col·le a l'altre. Però jo tenia un grup d'amigues que era com molt pinya al col·le anterior i passar al batxillerat de cop em va generar com una cosa de... Oh, estic com super fora, peix fora de l'aigua. Perquè no anaves amb elles, entenc. No vau anar juntes cap allà. No, clar, jo havia estudiat al Montclar Vale, fins als 16 anys. vale, I aleshores als 16 vaig passar al Mercader. vale. I totes les meves amigues Però clar, que, a més, amb un les xoc que havia d'estils. començat... Hi havia amigues a la meva classe amb les que havia començat els 8 mesos de vida. Clar, clar. I de cop ja no estic amb elles. I per mi això no hi va haver com una adaptació i va ser bastant... Ho puc llegir ara, eh? En el moment pensava, em fot mandra estudiar. Però bueno, és veritat que amb les assignatures d'art concretament sempre treia superbones notes, perquè ho resolia ràpid, se'm donava bé. I aquí sempre vaig tenir com una mena d'empoderament. Dintre de que tota la resta de coses ballessin, aquí sempre vaig dir, jo controlo aquesta movida. Que guai. Sí. Molt bé. Doncs on volia arribar era que després d'aquest batxillerat artístic te'n vas a l'estudiar la carrera de Belles Arts i el 2013 neix la Lola Bendita. Sí. No neix del tot perquè tinc entès que tu ja l'havies creat abans, però que sí que l'ensenyes una miqueta. Sí. Passa molt temps, des de que... O sigui, jo crec que la començo a dibuixar el 13 i el 14 la penjo a Facebook, em sembla, per primer cop. Perquè va estar un temps amb carpetes. Jo penso que venia d'això, de treballar de profe. La meva intenció era fer contes pedagògics per nens petits, una cosa com molt, molt cookie. O sigui, Sí, jo sí. estava super enfocada a coses cookies. Havia sigut monitora voluntària del Mobi de Tous, del CAU. Vale. I clar, tota la meva vida estava enfocada com a... Jo em dedicaré a traduir el món a través dels contes O sigui, hi havia més pels nens personatges. petits. Hi havia més personatges a la teva carpeta, a part de la Lola. Sí, hi havia, una que vaig crear al batxillerat al Mercader, que es deia Eulàlia, que era una nena petita. Després hi havia el Puff, que era un personatge de colorins que ajudava els nens petits a entendre les coses de la gent adulta. O sigui, allà dins hi ha aquella carpeta, ara Clar, mateix tenim però una... no han sortit mai. Molt bé. Són personatgets que estan allà i que algun dia m'agradaria treure'ls, perquè no hi ha cosa més guai al món que presentar un llibre per nens petits. Tio, són els millors fans. Fuà, és increïble. O sigui, una cosa és presentar un llibre per gent adulta, a més en perspectiva feminista, que ja, no? Entres en una mena de crítica social Sí, i tot, 100%. i després entrar en una sala on tots són nens petits, és que, fuà, és boníssim. Bueno, això m'ho dic, tu vas És als que és concerts d'aquests grups així com el Pot Petit o això, i és momento fan màxim, Buah, i els nens es tornen bojos. Són increïbles, és increïble. tio. Són O del una Mari massa. Gelabert. Del Buah, Mari buah. Gelabert és una deessa dins dels nens. Són una cançó a la classe i... La veuen sortir, se'ls hi posa aquella cara. Sí, sí, sí. I tu saps el que ha de ser? O sigui, ser la ídol d'aquests xavals. I tant, no. Increïble. Són els millors fans. I Que les guai. interpretacions que li acabaran donant a aquests personatges. Sí. I a més, i tot. arriba el torn de preguntes, que sempre hi ha, no?, en unes presentacions. Diu que voleu fer alguna pregunta? I aixequen el braç i diuen, sí, la meva mare pinta. És com... Per la pregunta, nen. També I pinta, no és una pregunta i dius, uf, que cuqui, per favor, em moro. Sí, sí. Doncs a mi m'agradaria saber com neix aquesta personatge, que és la Lola Bendita, no? Que és al final qui t'ha canviat la vida, crec jo, 100%. Però perquè heavy. tu estàs a un pis Sí. d'estudiants, em sembla, no? Les Sí, teves sí. companyes de pis et Sí, diuen, sí, va, sí, sí. explica'ns aquesta situació una miqueta, perquè... Sí, jo estic en un pis d'estudiants a Barcelona. De fet, ocupo l'habitació de la Marta Gràcia, que és tausenca que ha viscut a Igualada molts anys, però qui ens escolti des d'Igualada segurament la coneix, perquè també hiperactiva social com jo. Ocupo aquella habitació, me'n vaig a viure allà i després de Belles Arts m'apunto a l'Escola de la Dona, que és un lloc on es fan tallers petits, que si de diverses coses artístiques, és igual. Hi ha des de fer capgrossos i coses així. Bueno, jo m'apunto al d'il·lustració i allà tinc un profe que es diu Roger Olmos, que m'ajuda molt com a trencar aquesta cosa de voler ser sempre sense adonar-se'n, voler ser sempre la pedagoga per nens petits. I jo crec que foto un forat i començo a tenir una fuga de gas que es diu Lola Bendita, que és com... Puah! O sigui, em va començar a sortir la mala llet a través dels dibuixos
I m'ho passava teta, la veritat, és que m'ho vaig passar. Que guai. Em vaig començar a cabrejar amb les coses que passaven, que observava que no m'agradaven. Jo treballava d'hostessa, a més. I llavors veia moltes situacions que eren extremadament masclistes, no? I deia, hola, tio, això... A part de que se'm moriran totes les neurones treballant amb aquesta feina, si duro massa temps, les transformava, no? Les traduïa totes a la vendetta. I res, i així va començar, com desfogant-me. I llavors representa que tu els tens en una carpeta i les teves companyes et diuen que les ensenyis a Facebook. Sí. Estem parlant de 2013, 2014, per tant Facebook era com on tothom ens passava moltes hores del dia. El campo. Exacte, era el campo de juego, diguem-ne. No? Totalment. I tu deixessis mostrar-les a la gent. Sí. Elles els agradaven, els havies ensenyat a elles, i elles deien que què agradava, els agradava d'elles. Mira, concretament va ser la Carola Baños de Copons, que estem fent aquí geografia geografia de la noia. Geografia de la noia, sí. Que em diu, això tia ho has d'ensenyar, perquè és molt bèstia, però segur que hi ha molta gent que es sent relacionada, perquè jo a vegades potser hi ha coses que no et compro, però jo ho veig i m'hi sento relacionada, no? I dic, vinga, va. I vaig sortir a Facebook anònima, sense posar el meu nom, perquè em feia molt susto, era com... Sí, i me'n recordo un dia d'estar geografia de la noia, Sant Martí de Tous, una amiga que estava en un dinar, i una persona al dinar va dir, hi ha un tio que està fent unes il·lustracions ara que són graciosíssimes, un personatge que es diu Lola Vendetta. Un tio. Clar, i m'ho va explicar i vaig dir... Espera, què estàs dient? Per què ha de ser un tio? Clar. Perquè et fa riure, és un tio, o no sé. Però a més, el missatge que dona, tampoc, clar. no crec que pugui venir també de l'experiència 100% masculina, no? Exacte, jo tinc la sensació, no? Ja, com que... Però en aquell moment es podria haver entès, perquè era més cafre que feminista. Era molt... Tots li tocava els pebrots i llavors feia rebentar coses i tancava coses, i llavors era com una mitges tintes que potser sí que hauria pogut ser. Vale. Però em va resultar curiós. Un tio que dibuixa tal, i vaig dir, ai, ho ha donat per fet, O sigui, no ho ha ni pensat dues I tu vegades. així, en plan... Una dona cookie no pot rebentar coses i criticar res. Clar, no? imagina't, i menys jo que havia estat fent Ja, el meu treball de il·lustracions per recerca de nens. psicoanàlisis dels contes de nens petits. Ja. No utilitzeu la violència mai, saps? Clar, no suposo. jo tot sempre, o sigui, per mi era com... I li fots una katana a la I de Lola cop, Vendetta. surto jo amb un personatge que és tremendo, no? Perquè perdona, volies dir alguna Sí, cosa? volia entrar, va bé? Sí, digues. Vale. Escoltant una xerrada que vas fer que parlaves d'una figura molt guai que era com el dibuix com a cavall de Troia del pensament o alguna cosa així. El TED Talk aquesta Sí, d'Igualada. d'Igualada. Com creus que afecta el fet de transmetre a través del dibuix? No? Parlàvem de com li afecta als nens, que els hi pots generar moltes idees, però en els adults, quines avantatges creus que té a nivell de transmetre alguna cosa en el que igual inicialment no havia pensat i de cop m'hi sento relacionada, no? Clar. Aquest clic que deies. Jo potser és un viatge d'artista això, però jo crec que trobar llenguatges secundaris per expressar les coses que et semblen difícils d'entendre és beneficiós, crec. Quin perill podria tenir això? No sé, aïllar-te en aquest llenguatge secundari i no traçar ponts perquè serveixi de diàleg amb altres persones, no? Vale. Jo, que soc com molt comunicativa, m'agrada molt xerrar amb gent, de seguida vaig fer aquests ponts. Potser hi ha altres artistes que es tanquen, no? I es blinden amb el seu llenguatge, creuen que ningú el podrà entendre i de cop tenen una experiència de blindar-se envers la gent. Però crec que majoritàriament és positiu poder treure les coses de dins. De fet, a mi em sembla molt difícil quan he conegut gent d'aquesta que els hi ha passat alguna cosa fortíssim. I no ho expressa. I no ho expressen. Em sembla com molt difícil conviure amb aquesta cosa latent a dintre. Per mi és com un bitxo, està viu, saps? Bueno, si el pogués dibuixar seria com això, com una boleta amb uns ulls i unes dents així, com que vol sortir, o sigui, necessito treure'l. Però llavors ho fas més com per tu, com una canalització del que necessites transmetre de la societat, o és algo més com divulgatiu o que surt d'un discurs? Ara hi ha una mica de tot, però et diria que majoritàriament és una mica el que jo vaig veient, que dic em xoca i penso, ostres, i això? I ho tinc rondant per dins del cap, fins que hi ha un moment en què dic, ja està, he trobat la manera de fer la vinyeta, no? O he trobat la manera de fer el dibuix. També perquè, no sé, perquè potser no els he vist aquests dibuixos, i llavors els necessito. Si els veiés a altres llocs potser et diria, bueno, no cal,
No necessito... Bé, de fet, algun cop m'ha passat, amb alguna amiga il·lustradora que de cop dic ai, quina ràbia, ho ha dibuixat ella. I ho ha fet increïblement bé i m'ha pillat el tren, perquè ho tenia jo aquí rondant i s'ha avançat ella. Ha trobat la forma pues de ja està, representar-ho. saps? Però sí, és com la necessitat d'omplir potser un buit d'explicació, no sé. Vale. Una mica Com així. entendre a través d'això, Sí. també. Que guai. Les inquietuds de la Lola són les teves? No 100%. Jo, clar, és més fàcil que tingui una connexió directa perquè així em caricaturitzo les meves inquietuds constantment, com la meva addicció a les plantes o jo què sé, aquest tipus de coses, però intento que no es filtri tot el que a mi m'agrada. Ho dic perquè em comentes que treballaves d'hostessa, no? Sí. I les coses que veies també en aquella feina i que juntament amb l'ajuda d'aquest mestre que comentaves en el taller de la dona d'il·lustració, doncs et van portar a expressar moltes coses a través de la Lola, no? Moltes. Per tant, Pràcticament tot, eren coses teves, entenc, no? Sí. I on vull arribar és, clar, tu t'has anat fent gran, per tant, les teves experiències han anat evolucionant Sí. i, per tant, la manera d'expressar-se de la Lola estic segur que també. Sí, i a més, jo crec que no és un punt concret de la meva biografia, diguem-ne, però és com un procés en el que vaig estar separant-me, o sigui, conscientment del personatge de Lola Vendetta. Per què? Perquè comença com un exercici d'expressió de mi mateixa, no? El que veig, tot això. Però hi ha un moment en què si creativament ho limito a un exercici d'expressió de mi mateixa en el que he de viure coses tremendes per poder fer vinyetes, es va transformar en una cosa durant els primers anys, que era més peque, llavors ho vivia amb molta emoció, i va arribar un moment que vaig dir m'estan passant moltes coses xungues o no em desenganxo de les coses per poder fer anàlisis, no? Wow. I perquè, a més, a mi m'agrada molt Un punt analitzar de profundament. masoquisme, també, Clar, no molt exagerat, però sí que vaig dir ei. O sigui, jo he de posar una distància, no? Una amiga que treballava amb mi, la Marta, em va ajudar molt a això, a entendre fins a quin punt jo m'esgotava implicant-me molt amb... Igual no eren coses que em passaven a mi directament, però apareixia una història amb una xerrada o així i jo em volcava a saco, no? I m'implicava sobremanera. Llavors la Marta em feia com, ara dormir, ara tal, ara qual. I llavors em va ajudar molt com a aprendre que també m'esgotava aquest procés creatiu. Clar. I vaig començar a dividir-ho així, amb la por de si divideixo personatge d'artista em quedaré sense creativitat i no, em vaig com reinventant aquella creativitat i m'ho estic passant molt bé ara. Molt bé. Bueno, és que ha de ser molt cansat, si no, ha de ser esgotador. Clar, sí. Vull dir, és que no pots descansar en cap moment, Ara, de saps? fet, la Lola es pot flipar el triple amb un munt de coses i jo estic a casa meva amb les meves plantetes i el meu gos. Saps el que vull dir? Clar, és molt millor, realment. És com si un actor hagués de viure tot Tot el que ha el de que- representar, no? Clar, és una és mica que- això, sí, Ja. com quan el personatge es menja, no? Com quan va passar això del Joker, no? Que es va menjar una mica Sí. l'actor aquest. Es va passar el una joc, mica. sí. Yeah. Bueno, jo crec que està bé com a algo fonamental, no? Que surti de tu Sí. i després a partir d'allà pots jugar i buscar altres És el que jo fonts. deia, te'n pots anar molt més lluny, saps? És que al final no et limites al teu, sinó és que hi ha mil coses més. Sí, és així. La Lola Vendetta? Vendetta contra qui? És que, clar, el nom aquest, jo en cap moment el vaig pensar perquè es fes tan famós el personatge. O sigui, jo el vaig posar perquè com que va començar que... mira, hi ha una vinyeta, per exemple, que és absolutament absurda, que és la Lola Vendetta va pel carrer i veu un bar que es diu Bar Tolo, escrit amb Comic Sans, i ella no suporta el Comic Sans. I rebenta el bar amb un bazooka. O sigui, entens el que vull dir? Res, no té res a veure amb O feminisme. sigui, la Vendetta és contra tot i contra Va començar contra la vida. així. I tenia una altra companya de pis que em feia la guitza amb el tema de que no havia de ser vegetariana, que comer carne era lo máximo. Ara no soc vegetariana, però ho he intentat diverses vegades a la meva vida. I que la carne era lo máximo, que no sé què, no sé quantos, i amb una vinyeta li vaig obligar que es mengés la seva pròpia cama. O sigui... Està bé que t'hagis separat el personatge. Està superbé que ho hagis Era fet. prudent, no? Sí, En un sí. moment donat dius, bueno, Raquel, potser... sí, clar, No cal que et mengis la atacava cama. contra tot. I llavors era vendetta heavy. perquè era com venjança a qualsevol cosa que li toqui una mica als ovaris. M'encanta, Es perquè- va establir el nom i es va fer famosa. I de cop jo la faig evolucionar cap a un lloc en la que ja no li puc canviar el nom perquè l'està coneixent la gent amb aquest nom ja. No, i el trobo dient, el que passa és que també és per tota aquella gent que es pensa que és Vendetta contra els homes, no, que No, de és contra fet- el Comic Sans, també. Sí, contra el Vull dir, Comic contra el Sans. Comic Sans, contra... No, i de fet, si repasses els llibres, no és el tema del... Jo crec que s'ha... A veure,
Jo crec que amb l'anàlisi de la Vendetta han passat diverses coses, no? Com que era un personatge que parlava molt clar, que estava zero hipersexualitzada i que defensava les dones, una manera fàcil de tombar-la també era dir, és que odia els homes. Però si tu mires les vinyetes, a veure, odia, ataca pavos que a vosaltres us caurien fatal. No, ataca, suposo, a les accions masclistes. Clar, i després té uns amics que són l'hòstia, que són supermacos, i ha tingut alguna amant, alguna parella així d'un temps, no sé què, que són supermonos. Vull dir, no és tan real que hi ha un percentatge superelevat de locura. Què creus que va agradar, però, a la gent de la Lola Vendetta? O sigui, jo el que m'agradaria entrar una miqueta és que hi ha, evidentment, coses que de la Lola Vendetta la gent va agafar molt i moltes coses que, com hem dit al principi, no, va molestar molta gent. Va molestar, sí. I jo primer vull agafar les que van agradar. Què creus que enganxa la gent? Perquè, com he dit, jo crec que és tal com raja, val? Ara bé, estem parlant d'unes imatges que a les vinyetes parlem de plaer, parlem de sexe, com deies tu, parlem també de menstruació, parlem de moltes coses que potser 2013 ja estem bastant entrats al segle XXI, però tot i així eren potser una mica tabús, no? I que fins i tot avui en dia en moltes cultures o cases són una mica tabús. I tu feies unes imatges molt explícites. Per tant, què creus que agrada? Mira, 2013 no hi havia anuncis de la menstruació que la regla sortís de color vermell. Eren totes de color blau. O sigui, tots els anuncis o posaven un suc de taronja, tiraven un suc de taronja sobre les compreses, no? I no podies ensenyar, encara que fos per motius mèdics, per xarxes socials, no podies ensenyar la menstruació, era com... I jo vaig començar a fer, per exemple, amb la Vendetta, imatges una mica costumbristes de quan tens la regla i... Tio, se t'acaben uns pantalons o et passen coses d'aquestes que et poden passar moltes vegades al llarg de la vida, no? I la gent s'enfadava, però... Eres una guarra, esto es antihigiénico, no sé què, i jo a partir d'aquí vaig dir, ui, a mi, si em toques una mica els pebrots amb alguna que penso que no tens raó, com això, que em sembla com molt de cajón, dic, jo no soy guarra por dibujar esto es un tipo de costumbrismo al que no sé accedido igual, però no soc porca per dibuixar això. Perquè no t'estic agafant la regla i te l'estic estampant a la cara, Josep Lluís? Només estic dibuixant el que a mi em passa a casa meva i que ens passa a totes, no? I a moltes noies els generava alguna com tendresa una mica i es vinculaven amb aquesta estampa perquè d'això, i altres noies i nois m'atacaven moltíssim. Moltes noies, de dir, la gent es pensa que el hate meu és masculí, No. Clar, però al final, si tu t'han ensenyat sempre que és una cosa que s'ha d'amagar, que t'has d'avergonyir i que tal, si de cop es visibilitza d'aquesta forma i no estàs preparada com per afrontar-ho, no? Deu ser com, hòstia, m'estic veient aquí, no? Igual que amb el topless, també, la Lola... Bueno, m'han començat a censurar imatges i era a Facebook, em tancaven el compte i era molt curiós perquè tu veies quadres renaixentistes de ties amb boles i aquests no els censurava ningú i són molt més realistes que les meves il·lustracions. Però quan la Lola Vendetta sortia dient libres domingos i domingues corrent cap a la platja amb les tetes a l'aire, censuraven la vinyeta i de cop era com, a veure, perdó? Però perquè ho denunciava com és més això? gent, Clar, ho devia denunciar més gent. I bueno, van començar a passar coses que a mi de cop m'activa tot l'anàlisi feminista que tampoc tenia molt d'espera en aquell moment. Era com, és brutal que això passi. Per què les ties per què? D'allò, vaig fer una vinyeta que hi havia un tio que tenia més tetes que la Lola Vendetta, perquè la Lola Vendetta no té unes tetes grans. I tot i així em denunciaven per les tetes de la Lola Vendetta, no? I era com anar analitzant aquestes coses sobre el territori digital i sorprenent-me moltíssim, clar. No, és que crec que la mateixa cosa que fa que la Lola Vendetta agradi tant, també és la mateixa la que fa que no agradi gens a molta gent, no? I que s'expressa així, descarada, a més a més. Exacte, sí. I bueno, sempre al món social, de xarxa social, perdona, crec que hi ha aquest punt d'amagar-se darrere un compte, de poder-te dir coses que potser a la cara no et dirien, no? I això genera molt més hate i genera a la vegada, doncs, bueno, mals moments. Seguint aquest comentari que dius, li vaig preguntar l'altre dia a una companya que també és il·lustradora, demà entrevisto a Raquel, tal, què li preguntaries tu? I em va dir com... creus que el target al que arribes, volem parlar de feminismes, és la gent que està conscienciada en si mateix o realment aconsegueixes arribar... Ampliar. Mira, jo crec que a nivell de xarxes el tema de l'algoritme fa que el que faci és reafirmar el pensament de la gent, perquè és difícil trencar-lo.
On sí que passa això és quan, per exemple, vaig a instituts a fer tallers de... Creem un personatge de còmic, no? Vale. No sóc superincisiva, quan estic treballant amb adolescents, perquè penso que també ells encara estan per descobrir el món. Llavors també estem com ara molt sorpresos de que la reacció de molts nois està sent molt radical, no? Y l'altre dia sentia, per exemple, una dona dient es que, claro, se han pensado que el mundo es suyo y ahora se enfadan. Dic, no han tenido tanto tiempo esta gente para pensar que el mundo era suyo. O sigui, eren petits quan van començar a rebre alguna informació. Llavors, jo amb això sóc bastant compassiva i quan treballo amb adolescents intento modular dic el que vull dir, Vull dir, no em quedo callada. Però no els jutges, tampoc. Però no entro a saco, o sigui, no els faig sentir com el cul, perquè no crec que sigui una eina de treball. Igual crea la reacció oposada, no? També, no, jo faig servir la carta de dibuixant de còmic, que sempre els hi entra bé, i i anem parlant, i els explico el que m'ha passat a mi. Clar. I llavors faig aixecar les mans a vosaltres, a les noies, sobretot, què us ha passat, que això, pum, i els nois se n'adonen de coses. I aquí és on guanyo l'altra part, penso. Clar. No sóc un polític, jo no he de guanyar-me no m'ha de votar ningú, jo realment puc fer el que em doni la gana. Però com a persona que li agrada la pedagogia, que sembla com contradictori perquè tinc un personatge que va amb una katana i tot això, però com a persona que li agrada la pedagogia, gaudeixo moltíssim d'aquests processos, de que acabem un taller o acabem una xerrada i el resultat final sigui que la gent ha sortit relaxada. Vale. Que no surten els xavals així dient, hosti, tu... El món és una merda. M'han acusat de coses que no he tingut temps ni de fer. Bueno, al final també genera tot un debat i el debat no té per què acabar marxant així, no? De dir, no és una merda, sinó que hi ha uns pensaments que jo crec que estan aquí molt posats i tu generes debat amb aquest personatge. T'agrada aquest debat que generes? M'agrada una mica tocar els pebrots a mi, en general, a la vida. A la vida, en general. Ja. Bueno, pebrots. Com remoure una mica les peces per generar... Bueno, exacte, quan tu treus aquesta imatge, quan tu gires aquestes imatges, per exemple, amb el cony obert de la Lola, amb la regla sortint... Només a part, les teves vinyetes són en blanc i negre, l'únic color que hi ha és el vermell de la sang, no? Sí. Exacte. Altres situacions també, com la violència del bazooka o de la katana o del que sigui. Tot això, fins ara, entenc que en aquell moment no hi havia tampoc un personatge. Sí que és que hi ha hagut sempre personatges de còmic i masculins reivindicatius, però... Bueno, Kill Bill era femenina o era masculí, Kill Bill? Era ella, o sigui, Bill és el tio, però la Beatrix Kido és ella... Clar, és un personatge... A mi m'encanta, el personatge de Beatrix Kido, però és un personatge creat per un tio. Jo crec que és diferent quan el personatge està fet d'una dona. És que jo crec que va passar una mica això. Que la que veien una tia darrere de Oli, a més com entraven a matxacar fort. Sí, si el personatge l'hagués creat la Lola, un home no hagués tingut tanta... Jo crec que no crec que hagués tingut tant... Igual hauria tingut la contraonada aquesta de feminisme, de no parleu per nosaltres, no? Sí. Al cap d'uns anys hauria tingut aquest... En aquest moment potser sí, però de bones a primeres crec que podria haver entrat molt abans. De fet, han existit moltes personatges justicieres creades per tios. Jo crec que el conflicte principal aquí va ser que la Lola Vendetta no sortia a defensar directament la infància o sortia a defensar persones vulnerables o persones que havia de cuidar. Ella sortia a defensar-se a ella mateixa i a les seves iguals. I això crec que va generar molt soroll, perquè si la Lola hagués sortit a defensar un nen petit, tothom hagués dit... Ai, sí, clar que sí. Ara ja ha sortit, ha passat moltes coses. En 12 anys de Lola Vendetta ha sortit a defensar molta gent. Sí, moltes persones. Però crec que el fet d'obrir la porta perquè es veiessin coses de la vida íntima del que ens passava a les noies, això va tocar bastant els pebrots al principi. Sí, va generar soroll. Creus que la Lola és com la sublimació de l'empoderament? La sublimació de l'empoderament. Per mi i tota la gent que no ho sap, i jo no ho sé, per tant... Sí, jo m'he quedat una mica pillada, també, no et pensis. O sigui, què és per tu empoderar-se? És el màxim exponent de persona empoderada que hi pugui haver. Això és la pregunta. I per això és un personatge de ficció, perquè no es pot estar 100% empoderada. Volia anar per aquí. No, de fet a mi m'agrada molt una de les coses que a mi no m'agradava de veure pel·lícules jo soc del 90, no? 90, 2000, tot això, i que analitzava era que veia que les noies eren molt
perfectes. O sigui, o molt perfectes, o quan es tornaven imperfectes era perquè s'enamoraven d'algú i ai, es tornaven com molt loques, que era com, ai, per què els hi passa això, no? I jo volia generar, també en aquest exercici de reflexió, un personatge que fos imperfecte per la vida, perquè s'equivoca constantment, perquè té matisos. És que el fet de cagar-la, això ho he sentit de tu, que no és perfecta, la caga 1000 vegades, no? Mil vegades. És una cosa que jo trobo bé també de dir, en plan, nosaltres tots la caguem. Jo arribo a casa cada dia i hi ha 1000 situacions que no hagués fet igual si m'hi tornessin a posar, no? Total. Llavors és com... Exacte. Mola, no, aquest punt? I fer la Lola Vendetta la persona més assertiva emocionalment i la persona que més bona feminista és, penso que flaco favor li estem fent al personatge i a les persones que llegeixen, perquè ens veiem molt reflectits en la ficció. Els personatges de ficció sembla que no ens influenciïn la vida, però si us hi fixeu, la vostra infància a vegades us trobeu caminant com els personatges que havíeu vist a la tele, pot ser, al pati. Sí. Corrent els nens, sí. Corrent i flipant, tio. Estaves allà i fent sorolls de bola de drac o de coses així, i són coses que s'integren al propi cos, maneres de mirar, o sigui, són molt importants els personatges de ficció. I per això jo sempre intento, per començar, no hipersexualitzar-la mai. Després té amigues que sí, però ella, la Lola, sempre l'he volgut mantenir aquesta cosa com de va còmoda i va passota. Vull dir, tampoc no... Algun dia potser es flipa, però tampoc no la posaré mai amb uns talons d'agulla així. Jo entenc, que després cadascú... Jo me n'he posat, després per premis i coses així. Però la Lola la vull deixar així perquè després, quan mires a les superheroïnes, és una mica antiheroïna la Lola Vendetta, però quan mires a les superheroïnes, totes van de làtex de cap a peus i moltes d'elles van amb talons. O sigui, estan lluitant contra el gran enemigo que va matar a tota la humanitat entera i van amb talons. I és com, a veure, com t'ho diríem? Primer cookie, després... Clar, primer cookie, després superheroïna, no? Primer desitjable per la mirada masculina, diguem-ne, i després enfadada. Però primer que, muy bien, tú puedes estar enfadada, però almenys estar buenorra. Tienes que estar buenorra. I això, jo volia fugir una mica d'això, i crec que ho he pogut mantenir bastant. Premis. Déu-n'hi-do els premis que ha rebut. No, tampoc et pensis, N'he rebut un, Quin? El de la Universitat de Valladolid. Valladolid, sí. Que dius, aquí ets d'Igualada, ets de catalana i ningú t'ha donat cap premi aquí. No, saps que no? Jo crec que també per ser el personatge com és i jo com soc, queda sempre en un lloc ambigu. Aquí és on volia anar un lloc ambigu que no saps on ubicar-lo. Aquí és una miqueta on volia anar. Evidentment, tu fas vinyetes i fas còmic, de fet. Pel Covid tu vas fer em sembla que el cartell del Saló del Manga, pot ser? Sí, del Saló del Còmic de Barcelona. Del Saló del Còmic de Barcelona, perdona. I vull dir que estàs ben encasillada dins d'un món i on crec que la repercussió que tens i això et podria fer optar a molts premis i la llarga trajectòria, però a Valladolid t'han donat un premi. Les acadèmiques feministes m'han donat un premi de la Universitat de Valladolid, sí. Tinc la sensació que a vegades és com que el teu personatge és aquest estil, potser no pot competir amb altres còmics potser més plans o més d'humor i perquè potser seria com... Sí. No ho sé, com ho veus? A més, a mi em passa que he estat molt desconnectada del món del còmic perquè com que sempre he vinculat el fet d'expressar-me a través dels dibuixos des de molt petita amb una cosa més pedagògica o més de moviment social, la Lola Vendetta és com una activista en realitat, en un món paral·lel, però és una mica com una activista, una mica zumbada, però està allà, no? I a mi aquest paper que té la Lola Vendetta em sembla molt important. I no perquè ho hagi llegit, sinó perquè ho veig. És a dir, ho veig quan vaig a Cuba, què és el que passa amb les dones que llegeixen amb la Lola Vendetta, amb quines reflexions arriben. Després ho veig a Colòmbia, veig que fan pinya, que parlen entre... No només, ho veig aquí a Barcelona també, ho veig a Igualada, que es trenquen com tabús generacionals amb l'excusa que tens una vinyeta que et resumeix algunes coses. A mi, els premis, benvinguts siguin, però per mi és que és tan flipant veure com algú t'explica un personatge... En quants idiomes s'ha traduït Lola Vendetta? Saps que no s'ha traduït? Ni al català. És greu això, Sí. Ah, no? No s'ha traduït al català. Ara està pendent de veure si es tradueix a l'alemà. Però ha sigut només en castellà. És que és això que et dic. El personatge té un problema que és
que incomoda. Llavors, com que incomoda tant... Les editorials també els incomoda. Bueno, per fer-lo entrar a alguns llocs és que he d'anar jo. Ja. Perquè quedo millor jo Que la Lola, no? Sí. I és em com, passa... tranquil·la, va jo, que et faré quedar bé i Sí, ja està. exacte, com que genera... I aquí jo és una cosa que no podia preveure, això. Tampoc tenia jo una cosa de dir, uau, traduiré 1000 idiomes i faré així, estratègicament vull arribar aquí, i allà. No. Però és veritat que sobre la marxa vas veient que genera una cosa que la gent la deixa una mica a locker. M'imagino, però clar, estem parlant que el castellà al final és la segona llengua més parlada en el món, per tant, tens repercussió, com dius, acabes de venir de Cuba, 3 setmanes, vull dir que em sorprèn que em sembla que a les xarxes tens més de 500.000 de seguidors, vull dir, és que estem parlant de que té molta repercussió la Lola, no? I per això em sorprenia aquest punt una miqueta de que tinguis el mateix reconeixement al final institucional o de premis que social. I crec que hi ha una mica de diferència, de dir, ostres, és estrany, jo crec que és un bon reflex de la societat i m'atreviria a dir que és el típic llibre que demanarien que es cremés quan surti Vox al poder i aquestes però coses, no? Però jo estic convençuda de que si sortis, hi hagués com una censura així... Series la primera en pillar, Jo seria una de les que penso que sóc una... Igual pel tema de la il·lustració tardarien més en arribar, però a veure, és que ja passava, o sigui, a Mèxic els caricaturistes van ser perseguits durant molt temps i aquí a Espanya també, de fet, durant el franquisme molts van haver d'emigrar a Llatinoamèrica per refugiar-se, perquè se'ls perseguia. Vull dir que som una colla de gent que ja ens ha passat, especialment els que fem una mica de sàtira amb una punxa política que anem xinxant així, ens passa, No interessa, està clar. És part del paquet. Bueno, estem ja arribant a la part final. Abans d'acabar aquesta entrevista, deixa'm fer-te una pregunta. Després és que tinc una altra pregunta, però no sé si ens dona temps. La primera, li cauríem bé a la Lola, nosaltres? Jo crec que sí. La Lola és molt maja, en realitat. El que passa és que quan veu una injustícia, un exercici d'aquests d'abús de poder, bum, se li encenen totes les alarmes. O sigui, què li agradaria de nosaltres? Que sou molt comunicatius, punt 1, vale? I que és molt fàcil seure a parlar, perquè la Lola és molt parladora, també. I què no li agradaria? Ai, no ho sé, no he tingut temps de detectar... Doncs està bé, de moment està bé, això. No he detectat res que jo digui... Hosti, això, catanasso. No he detectat res. Doncs perfecte, Raquel, estem contents, bé, hem superat la prova. El nostre complex ha de ser un podcast de 2 homes heterocis horrorosos. Deixeu-vos estar, no, què va. Ens anem a fer el joc. Vale? Aquest joc ja al final, perquè estem a 10 minutets ja d'acabar el programa, així que som-hi pel joc d'avui, el joc dels còmics. Uf. A veure, Mateu, com el portes? Jo vaig també peix de còmics, Benvinguda al joc dels còmics. Et donaré 5 personatges, vale? I et diré 5 frases. Ai, merda. I m'hauràs de dir a qui pertany cada frase. Com? Però m'he desconnectat un moment. Vale, no passa res, no et preocupis. Típic nen de classe, que ho acaba d'explicar una cosa, aixecar la mà i fa la mateixa pregunta. TDA que ha tingut. Estava mirant la llum vermella i m'he quedat com empanat. Vale. Sí. TDA a 100%. Diré 5 personatges i 5 frases. 5 personatges i 5 frases. I vull que em digueu de qui pertany cada frase. Són personatges molt famosos del còmic, vale? Aquí som pringo, Que no, tia, que no, ja veuràs. Bueno, va. Els 5 personatges són Charlie Brown, Mafalda, Snoopy, Filemón i Spiderman. Home, vale. Veieu que no he anat gaire lluny. Vull dir, he posat 5 frases més cèlebres de la història del còmic. Ja ets d'aquestes 5, vale? Vale, va. La primera frase és: el personatge surt d'una habitació, vale? Com marxant i tancant una conversa, i amb el dit amunt, assenyalant amunt, i diu: oh, no lo crea, el fútbol está bastante de baja. Además, este es un país culto. La gente prefiere las bibliotecas a los estadios. A veure, és que em sona super Mafalda, això, però... Charlie Brown, Mafalda, Snoopy, Filemón o Spiderman. Aquest tipus de sarcasme és molt Mafalda, no? És molt Mafalda, no crec que el Filemón digués el fútbol està de baja. No em sona gens com... A veure... Jo diria que...
Però és que clar, la Mafalda, no sé, jo no he llegit mai una vinyeta que parli de futbol, llavors em fa dubtar. Ja. Perquè els altres eren... Charlie Brown, Snoopy. Mafalda, Snoopy, Filemón o Spiderman. Charlie Brown no sé qui és. Sí, és el nen que va amb la sabeta... El Charlie Brown, que és com Calvito. Sí. Ah, que té com 3 pèls. Sí, només. sí. Vale, Exacte. Vale. Ah, clar. Jo és que juraria que és com molt rebuscada per a l'Spiderman, clarament. Spiderman no. Descartem No. Spiderman. Sorprendria. Descartem en Filemón. Sorprendria bastant. Com ara sí que Ara Spiderman és resulta- com, què? Perquè no podem sentir totes les frases i després relacionar-les No. totes. Ha de ser una per una. I anem Que de trobar. cruel. Ha de ser Jo una per diria una. Mafalda. Va, anem amb Mafalda. Anem a Mafalda. Oh! Anaves molt bé, Raquel, era Filemón. Era Filemón! Sí, una conversa enfadat, una miqueta, doncs, jo crec que... Igual acabava de amb perdre ironia, el seu equip, no? Amb Clar. una miqueta amb ironia. Era ironia. És un còmic Sí, aquí m'ha que pillat. es parla del Mundial y diu, no lo crea, el fútbol está bastante de baja, además, este es un país culto, no? Com vulguem dir, aquí el futbol no això, prefereix les biblioteques. La segona frase, va. Encara esteu a temps de provar, Ai, Déu meu. Hi ha una mare posant la rentadora i el seu fill o filla al seu costat li diu «Mama, Ja sé. ¿qué te gustaría ser si vivieras?» Ja està. Ja la sé. Mafalda. És que em sé la vinyeta de memòria. Què, Mateo? Què te gusta? 100% amb la Raquel. És que a més és una de les vinyetes que a mi em va impactar moltíssim quan la vaig... És molt bona, és molt bona. Però com acaba, què diu? Doncs representa que la mare està posant una rentadora al costat de la Mafalda i la Mafalda se la mira i li diu «Escucha, mamá, ¿qué te gustaría ser si vivieras?» Com en plan que no estàs vivint, que tot el dia estàs fent les feines de casa, És no? brutal, o sigui, És és... molt bona. Bum! Molt bé, Raquel, un puntet. Mola aquesta música, tio. És molt guai. Va, som-hi. Un familiar, abans de morir, li diu aquesta frase al prota. Un gran poder conlleva una gran Home, a responsabilitat. veure, Spiderman. És que això no hi ha dubte. Sí? Això és el tiet de l'Spiderman que li diu a l'Spiderman, però llavors ell té el moment aquest en què entra un lladre, ell no vol actuar per protegir a la persona a la que estan robant i el mateix lladre després es carrega el tiet. Hòstia. Mateu, què dius? Jo dic que és Snoopy. Molt bé, Raquel, molt bé, sí senyora. És bona, sabeu que aquesta frase és un proverbi que és molt antic, eh? O sigui, Sí, ve del segle I, Espera. abans de Crist, és un mit de la mitologia grega, Ala. amb el mite de l'espasa de Damocles. Hola! Vaig a fer una mica de mestre, ara. Sabeu què és l'espasa de Damocles? Home, Sí? Vale, Sí, no, són aquelles coses Damocles que sé que sé, era però no una recordo. persona que vivia pues, com de manera no molt rica i tenia molta enveja al rei perquè tenia moltes coses. Vale. I un dia el rei li va convidar a aquesta persona a seure a la seva trona i a tots els luxes i tot el que volia. I a sobre seu, però, hi havia una espasa penjant d'un fil d'un cavall. Vale. I aquella espasa estava tot el dia allà, així. I el tio se sentia molt còmode, però durant tot el dia amb l'espasa allà a sobre es va començar a sentir molt, molt incòmode. I el rei li va dir, escolta, que sàpigues que això és el poder. Vull dir que tens molta... Doncs que tota com es diu ara? Tot poder té una gran responsabilitat, en plan que tens molta pressió sobre haver de fer les coses bé. Val? I això, i a més després la va utilitzar també Plató i també la va utilitzar Voltaire, mil persones la van utilitzar aquest proverbi. L'hòstia, eh? Sí, moltes frases de Marvel tenen un rerefons molt guai. és que el pensament ve... És increïble. Molt bé, Raquel, 2 puntets. Som-hi, després de fer aquesta classe una miqueta de... Sí, tio, acabo de flipar. Dic, Xavi, tenim l'enteradeta de documental de història del pensamiento. Faltava el PowerPoint al darrere, tio. Quarta, és que m'ha sorprès molt. Quarta... Y como en mi podcast, pues lo digo. Exacto. Claro. Porque quiero y porque puedo. La quarta. També en una conversa distesa, ¿vale? A la vinyeta dins d'una bafarada es diu: desarrollé una nueva filosofía. Solo un lamento por día. No miris, Raquel. Dios. Ai, perdó. Molt bona. No, Però tranquil·la, és mirada tranquil·la. perduda. A veure, Desarrollé una nueva filosofía, solo un lamento por día. Un Jo crec lamento Charlie por Brown. dia. He de dir que tenim ja descartats Filemón, Spiderman i Mafalda. Ens queden Charlie Brown o Snoopy. Però Snoopy parlava? I tant que parlava. Jo vaig amb Snoopy, tio. Solo un lamento por dia. Va. Charlie Brown o Snoopy. Ai, jo crec que és Charlie Brown. Va, fem una cosa, dic l'altra perquè si no no tindrà sentit i dieu qui dic cadascuna. Va.
Ah. Sí, vale? sí. Perquè si no té sentit que l'última ja Clar, sabrem serà qui Descartes, Clar, eh? clar, t'ho L'he he de comptar ara, saps? El joc l'has També jo que improvisat. soc un L'has expert. improvisat aquesta nit, Exacte. aquest joc. T'he de dir que sí, que aquesta... A les 7 del matí al sofà. A les 7 del matí he dit, M'he dormit fuck. allò típic amb l'ordinador a la cara, dic l'última i diem, va, els personatges estan asseguts davant d'un llac reflexionant i un diu, un dia nos vamos a morir, i l'altre respon, i vull fer, qui diu aquesta última frase? Cierto, pero los otros días no. Vale, m'agrada Aquest és bastant. l'Snoopy. És a dir, un ha Ai, de dir, merda, no sé. desarrollé una nova filosofia, solo un lamento que no por tinc día. tanta cultura Snoopy, eh? He de dir No que- sé el caràcter de cada un. Ja. La diferència entre Snoopy, Charlie Brown i Mafalda és que Mafalda és molt més crítica a nivell de feminista i de molts A altres mi àmbits. m'havien dit que la Lola Vendetta era com una barreja entre Mafalda i Kill Bill. Sí, em deien. pel que he anat veient, no, que diguem, miqueta. Jo crec que la clau per desxifrar això és qui dels dos és més optimista. És que a mi em sona, per Perquè- l'animació, que el Charlie Brown fos com molt... com molt trist. El de lamentar-se. El nen, sí. Per tant, em Snoopy és el sona. de los otros días no moriremos, no? Recordo que no em caies bé, Ja. el Charlie Brown. Que bo. Vaig pensar, quina mandra. Fem cas a la reflexió del Mateu, perquè a part de trobar-la molt interessant, és correcte! Sí senyor, Mateu! Però ha de contestar ella! Ha sigut tu treballant aquí. Ha sigut tu treballant aquí. Llavors, quina era quina? He de dir que ella també havia contestat ja, eh? Ah, sí? Sí, Vale. havia dit que aniria per Snoopy al final perquè l'altre era molt pessimista. Vale, Sí, crec vale. que sí, no? Per tant, ha contestat i quan tu també l'has aprovat, per tant, és correcte. Sí, 4 de 5, eh? 4 de 5, molt bé. Desarrolló una nueva filosofía, solo un lamento por día, de Charlie Brown. Vale. I un dia nos vamos a morir, li diu Charlie Brown, que estan tots dos asseguts davant d'un llac, vale, reflexionant, i l'Snoopy li diu cierto, però los otros días no. Molt bé. Per Que és bonic, això, És molt bonic. És molt bonic. És que el còmic és molt bonic. Escolteu, estic molt content d'haver conegut tant a la Raquel com a la Lola. M'ha fet molta il·lusió perquè parlaves de la Lola que hi havia moments que semblava que estigués viva. O sigui, que fos una col·lega teva amb la que Ja, haguessis de fer una raríssim birra. això, eh? Sí, la conec molt, és que... En plan, no, Són parles 10 amb- anys inventant-te un personatge, al final? I parles tota l'estona d'ella en el sentit de es vesteix o no en té. No és com, sí? Ai, no me n'adono d'això, eh? No la vesteixo jo o li faig unes... no sé, parlaves de Que curiós. les tetes de la Lola i li deies, té unes tetes, li has fet tu les seves tetes. Saps? Sí. O no vesteix mai així, no? Si la vesteixes tu cada vegada que la És dediques... veritat, és veritat. Sí, és una cosa curiosa, perquè jo tinc la sensació de que la Lola Vendetta un dia va aparèixer a través del meu llapis, perquè no era algo que jo estava fent, no era un llenguatge guai. que jo estigués practicant. Són com els que busquen l'escultura dins de la pedra. Que guai. Així, que bonic, que poètic. Que El poètic. Mateu té unes entrades increïbles. Per Aquest joc... això vinc, eh? Potser em convides. Va posar la cunya poètica. Totalment, la va posant per allà dins. Aquest joc un dia hem d'intentar que el públic també ho faci i a veure que ens posi comentaris quan s'encerta. Un d'això. Kahoot. No, però que posi comentaris quan l'escolti i quan s'ha vale. encertat. I també m'ha agradat molt això de la pregunta teva que te va fer una amiga que podries fer-li a ella. I crec que introduirem en plan, direm qui ve el pròxim convidat i que la gent... que vulgui, que ens pugui dir preguntes pel convidat. És M'agrada veritat, que es aquesta filtri opció. una mica de fora, no? Exacte. Sí. Bé, Raquel, escolta, moltes gràcies per haver vingut. m'encanta. El nostre objectiu era que et sentissis còmode i tu i tant la Lola, espero que ho hagueu estat. Sí, i el Pepito I el també. El Pepito, Pepito sí. també, m'oblidava el Pepito. El Pepito. Triple convidat avui. Està assegut a la porta esperant a veure en plan, què, marxem ja o què? Chicos, me estoy meando. Vols aigua? Jo crec que vol aigua. Vols aigua? I Mateu, tu també gràcies per venir. Gràcies a tu per convidar-me, Jordi, un plaer com sempre. També Fins la gràcies al següent. Xavi. Gràcies, Xavi, per estar sempre allà darrere doncs, donant-nos un cop de mà. Gràcies a tothom que ens escolta. Ens veiem el mes que ve amb més bona vida. Més entrevistes, més contingut. Subscriviu-vos, doneu-li Exacte, like, recordeu- compartiu, compreu els llibres de la Raquel, Escolteu aquest programa. deconstruïu-vos. Feu... Exacte, Molt bé, equivoqueu-vos i feu tot el Que que bé que pugueu. ho està fent, ho està fent molt bé. Tot això feu, sisplau, perquè ens ajudeu nosaltres a seguir amb aquest programa. Moltíssimes gràcies i ens veiem el mes que ve.